Existeix informació molt sensible i que voldrem que estigui protegida de les consultes de qualsevol persona estranya a ella. Una bona idea seria protegir els nostres llibres. Amb aquest objectiu establirem contrasenyes. De fet, podem establir fins a 2 nivells de contrasenyes com ara veurem. Per incorporar contrasenyes als nostres llibres, accedirem al menú Archivo, Guardar como, a la secció de Herramientas i finalment Opciones generales. Podem establir 2 nivells de seguretat. El primer fa referència a qui pot obrir aquest document i per tant consultar-lo, mentre que el segon fa referència a qui el podrà modificar. Centrem-nos en el primer. Establiré una contrasenya, cal confirmar-la i finalment guardem els canvis. Ara procedirem a tancar el llibre i a tornar-lo a obrir, amb la contrasenya ja activa. I efectivament, abans de poder veure qualsevol mena d'informació, em demana que introdueixi la contrasenya. A partir d'ara ja veig tota la informació disponible. Així doncs, qui té aquesta contrasenya pot fer consultes, però també podrà realitzar modificacions si convingués. Anem a establir un segon nivell de protecció. De nou anirem al menú Archivo, Guardar como, Herramientas i Opciones generales. Veiem l'antiga contrasenya pel primer nivell, ara establirem la del segon nivell, contra l'escriptura. Confirmació de la contrasenya, acceptem, guardem i tancarem el llibre per veure si s'han aplicat aquests canvis. Tornem a obrir el nostre document. Anem al menú Archivo, Abrir i triem el fitxer. Em fa la pregunta del primer nivell, és a dir, puc consultar aquestes dades? Superarem aquesta frontera. I ara, la del segon nivell. Puc modificar aquestes dades? En aquest cas faré solo lectura. Ja puc consultar les dades. Les puc modificar? La resposta és que sí. Si jo m'acosto a una celda, puc realitzar les modificacions corresponents. Què he fet, doncs? Fixem-nos-hi bé, quan ara intento guardar aquestes dades, no em deixa. En tot cas, si les volgués guardar, perquè són importants per la meva versió, hauria de fer una còpia del fitxer, però en cap cas sobreescriuria l'original. Per veure la diferència, ara superarem els 2 nivells de seguretat. Procedim a tancar el llibre i el tornarem a obrir. De nou, nivell 1 de seguretat, poder consultar les dades. I ara sí, nivell 2 de seguretat, poder modificar-les. Si ara jo modifico qualsevol de la informació i procedís a guardar aquesta informació, ara sí que no m'ha fet cap pregunta de seguretat perquè tenia els privilegis suficients. Si en algun moment vull treure aquestes contrasenyes, accedeixo al menú Archivo, Guardar como, Herramientas, Opciones generales i esborro les contrasenyes. Acceptem. I evidentment hauré de guardar els canvis perquè es puguin aplicar. Si tanco el llibre i el torno a obrir, podrem apreciar com ara ja no em torna a preguntar cap mena de contrasenya. Per la qual cosa, aquesta opció és molt útil per establir nivells de seguretat entre la consulta i la modificació de la informació, obtenint un grau de protecció molt gran.